Som aquí a l'estudi del Matí de Catalunya Ràdio amb dues persones més que qualificades per ajudar-nos a entendre els resultats d'aquestes eleccions alemanyes i sobretot la seva incidència en les diferents economies europees. Ens acompanya Antonio Argandoña, ell és professor d'Economia i titular de la càtedra a la Caixa de Responsabilitat Social de l'empresa i del govern corporatiu de l'IES, membre de la Real Acadèmia de Ciències Econòmiques i Financeres a Espanya, i em diu que no digui res més. Martí Anglada ha estat cap d'Informació Internacional de Televisió de Catalunya, comentarista de Política Internacional de TV3 i Catalunya Ràdio, té una llicenciatura en Dret i també en Ciències de la Informació, es dedica a l'àmbit del periodisme internacional des de l'any 76 i recordem-ho, del 2009 al 2011 va ser corresponsal de TV3 a Brussel·les i a Berlín. Benvinguts tots dos. Bon dia. Professor Argandoña, que la consellera Merkel hagi aconseguit aquest èxit tan clar després d'una etapa de, diguem, una política econòmica no fàcil, de portes sobretot en fora, però també de portes en dins, quina lectura n'hem de fer? Jo la lectura que faig és que el poble alemany pensa com pensa la senyora Merkel, és a dir, que tenen molt, molt internalitzat el model, saben el que volen, els agrada aquesta manera de treballar i de fer les coses, de ser competitius, d'estalviar, de no gastar massa i coses per l'estil, i per tant que els hi sembla bé que el govern ho faci i sobretot que no volen pagar ells els plats trencats d'altres països. Martí Anglada va coneix bé Alemanya i va sentint perquè es correspon una mica aquesta visió. Sí, és que bueno, allà és potser el país on millor s'ha explicat els retalls, les retallades. Per cert, tot això que fem aquí ho van fer els alemanys fa 10 anys. El 2002 van començar les retallades, el congiment de l'estat del benestar. L'única, hi ha dues diferències importants. Aquí s'ha concentrat el dolor en l'atur. I allà el que s'ha fet és distribuir la feina que hi havia, no crear-ne, distribuir-la més entre tot. És a dir, que s'ha reduït molt l'atur a base d'una gran precarització. Per tant, són estratègies diferents i, evidentment, és molt més suau la d'allà, eh? És més fàcil, a part de quan ha explicat molt millor. Per tant, això ho va fer Schröder Merkel. I a Schröder li va costar la carrera política i es va partir el seu partit, es va escindir. Vostè mira el panorama europeu i no trobarà un altre cas d'un governant que, a més d'haver de plegar, se li escindeix el partit. O sigui que va ser molt dur d'Alemanya. Passa que, com que va ser fa 10 anys, la gent no se'n recorda. Ja no tenim memòria d'això, no? No hi ha memòria. Diu, no, la gent, a Alemanya no hi ha crisi. Oh, carai, no hi ha crisi. Però hi ha una precarització, és molt més pobre l'Alemanya d'ara que l'Alemanya de fa 15 anys. A curt termini jo crec que no hi haurà cap canvi, perquè la situació econòmica està millorant a poc a Europa, a Espanya també, per tant les possibilitats d'una crisi ara són una mica més llunyanes, no té cap necessitat de posar immediatament instruments per solucionar aquesta possible crisi, i jo crec que a poc continuaran les negociacions i anirem a formes molt més suaus, molt més matisades de la unió bancària i la unió fiscal. Perquè tothom ens entengui, l'altre dia parlàvem amb el portaveu del Parlament Europeu que deia és molt important aquestes eleccions del mes de maig del 2014 perquè haurem de triar els presidents de la Comissió Europea, això és un canvi. Ara tenim una cancellera Merkel més forta que mai i, per tant, aquestes eleccions, si volen fer evident que les institucions europees pinten alguna cosa, hauran de triar uns candidats molt forts, no? Sí, jo veig això que diu el professor Argandoña, és a dir, és probable que s'esperin que tot fins a les europees, perquè si fan massa moviment d'un terratrèmol anterior, el que faran serà crear molts vots per la dreta euroscèptica, etc. És a dir, que probablement s'estigui tot molt tranquil, però després de les europees, jo amb això, esclar, depèn de com funcioni l'economia general, però, miri, la Fundació dels Socialdemòcrates feia dos escenaris de futur, que aquests hi han d'entrar al govern. Un era això que diu el professor Candoña, matisos sobre la Unió Bancària, era evolutiva i suau, i l'altre era la creació de dues zones euro. Eurofort i Eurodèmia. Sí. Això és un terratrèmol. Això és un terratrèmol. Sí. Jo crec que això pot passar. Pot passar? Pot passar. El que passa que hi ha les europees pel mig, jo crec que seran prudents. Serà posteriorment. Probablement, si és que l'economia ho permet.